L'inventor no s'hi fa un, sinó és de sempre, i ells em coneixen des de petit d'anar a emprenyar i a buscar aquella peça per fer el teu invent o el teu joc. No és només el anar a comprar, sinó és el conviure. La proximitat el que fa és realment un nucli de persones i de societat. Jo estic a Rubí, compro Rubí perquè trobo el producte de qualitat que necessito, i a Rubí de vegades trobes coses que no trobes a altres llocs.